M'han trucat uns veïns del carrer Llaurador, uns veïns i uns comerciants, dient que al carrer Llaurador, de punta a punta, doncs hi ha unes plaques de prohibit aparcar del dia 3 fins al dia 14 de març. I voldríem saber a què és degut aquesta prohibició de no poder aparcar amb ambdós dos sentits de la marxa. Davant del Lola, de l'escola Lola, perdó, al pas de vianants hi ha un fanal, un llum que amplifica molt el llum, però és que està obert tota la nit. Crec que estem gastant diners i és innecessari. Podria fer fotos de la quantitat de sots espectaculars que tenim a Sant Quirze, que no sé com no hi ha hagut accidents en patinet, en moto. L'asfaltat del nostre municipi fa vergonya i pena. Hi havia hagut algun canvi en el tema dels punts de connexió de la FEXA referent a la pista coberta que estava previst per unes food trucks, o havíem pensat en alguna altra petita solució fins que no tinguem un espai on algú pugui prendre un cafè. Gràcies.